Per fer brunyols de l'Empordà, en un cassó hi posem la llet, la matafaluga i la llimona ratllada. Reservem així que bulli. Posem el sucre, la sal, la mantega, la farina i el llevat, que esmicolarem en farina. Desfem la mantega i hi afegim la infusió de llet freda. Barregem amb la mà i incorporem l'ou lleugerament batut. Pastem la massa fins que sigui fina i elàstica. La deixem fermentar mínim un parell d'hores fins que dobli el volum. Tallem porcions de 30 grams. En fem boletes i deixem reposar mitja hora. Hi fem un forat al mig, els fregim en oli abundant pels dos costats i arrebossem en sucre. Els deixarem refredar abans de menjar-los.